Què són i per a què serveixen els nanomaterials? Enginyers, químics, físics, biòlegs... La nanociència ha posat a treballar junts especialistes d'àrees de coneixement molt diferents. Avui sabem que un material a escala nanomètrica té unes propietats químiques i físiques molt diferents que el mateix a una escala més gran. Això ha obert la porta a dissenyar materials amb aplicacions úniques. Els materials a escala nano es caracteritzen perquè tenen una proporció molt elevada de superfície en relació al volum i també per un fenomen anomenat confinament quàntic, que es produeix quan el moviment dels electrons es veu molt restringit. A causa d'això, augmenta la reactivitat química i canvien les propietats òptiques, electròniques i magnètiques. Aquests materials es poden construir de dalt a baix, fraccionant peces de material més grans o bé amb tècniques ascendents, àtom per àtom o molècula per molècula. Nous medicaments i cosmètics, sensors i teixits més eficients revolucionaran la indústria del consum, els materials de construcció o el tractament d'aigües.